Què tal? Bon dia. Tenim un dia humit, gris i fins i tot han arribat a caure algunes gotetes en punts de litoral. Al llarg de les pròximes hores encara podria caure alguna goteta, seran pluges molt importants, en principi en zones del nord i a última hora del dia en punts de la costa. A les imatges del satèl·lit Meteosat comprovem com avui la nuvolositat és més abundant, especialment a tota l'àrea més central del golf de València. Han arribat a caure algunes gotetes en punts de la ribera. També els núvols comencen a ser més abundants en punts de l'interior de Castelló, on al llarg de les pròximes hores podríem tindre algun ruixat de caràcter dèbil. I esta és la franja de núvols que ens travessarà avui i que a última hora del dia, a banda de deixar el cel més gris, també podrà deixar algunes precipitacions en punts del sud de València i del nord d'Alacant. Les temperatures. Esta nit en algun observatori han pujat, en altres han baixat. En punts de l'interior continuem trobant temperatures de 1, 2, 3 o 4 graus negatius a la zona més interior de la plana d'Utiel-Requena. En punts del nord, temperatures al voltant de 0 graus, 1 grau a Fredes, Morella, 2 graus trobem a les coves de Vinrobà, a les comarques més centrals de València, temperatures al voltant d'aixòs 3 graus de Llíria, 2 graus hem tingut a Xelva, 4 a Bunyol, i amb una miqueta més cap al sud trobem 2 graus positius a Jalance, i en punts de l'interior d'Alacant o nord d'Alacant, temperatures entre 1 grau que hem tingut a Villena o estrès del Pinós i del Coll. Ja conforme s'aproximem a la costa, temperatures com les d'ahir o una miqueta més altes. A les capitals hem tingut 7 graus de mínima a Castelló, 6 a València, 8 a Alacant i no hem baixat des de 10 graus en tota la nit a Benidorm i Altea, a Gandia o també a Cullera. Sembla que al llarg de les pròximes hores les temperatures no podran pujar molt perquè l'ambient es mantindrà ben fresquet. I demà tindrem un dia, podríem dir, entreverat, amb pas de núvols, lluirà el sol. Ara bé, les temperatures continuaran baixant, l'ambient serà fresc per la nit, tindrem pas d'alguns núvols al llarg del matí, el vent bufarà de mestral al nord amb ratxes moderades, de mestral o de ponent al centre i cap al sud, on farà més sol, però l'ambient serà també una miqueta més fresquet, almenys la sensació serà de més fresca, i de vesprada baixaran 1-2 graus les temperatures, tindrem encara vents de mestral cap al nord i pràcticament a tota la façana litoral acabarà imposant-se el vent de xaloc. Un dia, això sí, tèrbol, amb mala visibilitat i amb temperatures ben fresquetes. Temperatures que, de nou, en totes les zones de l'interior marcaran valors negatius a les comarques més centrals, més o menys com les d'avui, un pelín més baixes, entre els 2 i els 3 graus, i en punts de la costa passarem de 5 o 6, 7 graus de mínima a tindre temperatures màximes de 14 o 15, 16 graus. Ambient fresquet també a les comarques centrals, entre els 13 i els 14 graus, i de nou en punts de l'interior, a la meitat nord de la comunitat, temperatures per davall des de 10 graus i tocant els 10, com a molt 11 o 12 graus a les zones més interiors de València i també d'Alacant. Sembla que el cap de setmana serà una miqueta més variable meteorològicament parlant. Dissabte, tot i que el mapa està ple de pluges, sembla que el dia començarà amb sol, amb vents de ponent, fins i tot pujaran les temperatures, però a partir de la vesprada i de cara a la nit el cel anirà cobrint-se, anirà ennuvolant-se des de l'interior cap a la costa. Sempre serà més probable al nord i per l'interior on puguen registrar-se algunes precipitacions de més entitat. No descartem que a les zones de muntanya de Castelló del nord de València per damunt de 1.300-1.400 metres pugui arribar a caure alguna volveta de neu, la matinada dissabte a diumenge, i les pluges en tot cas seran de caràcter més dèbil en punts entre la costa. I diumenge ràpidament s'imposarà el sol, especialment al nord, on començarà a bufar el vent de mestral. I encara a les primeres hores del dia el cel estarà gris ennuvolat a la meitat sud de la comunitat, potser amb algun ruixat de caràcter dèbil. Començaríem la setmana amb el vent com a protagonista, vent de mestral, que agradarà la nuvolositat i que farà baixar un poc les temperatures.